Efectivament, no vam anar no tots a aquella reunió que va convocar el president, sí? el president de la Generalitat, excepte Rita Barberà, que va preferir acudir a un altre lloc, però ahir estarem tots d'acord, van acudir tots els parlamentaris i tots els senadors. Jo el que dic és que si els valencians en indicadors sanitaris, eh, socials, educatius, estem per baix, eh, és perquè realment som una comunitat per baix de la mitjana, 12 punts per baix de la mitjana i si sí, hauríem de ser una comunitat que, que fora receptora, que la solidaritat de l'Estat vinguera així, i veiem que és justament el contrari. El senyor Montoro sistemàticament ens ha ignorat, eh, ens ha matxacat i ens ha tractat moltes vegades, jo m'he sentit tractat d'una manera colonial. colonial. Eh, què és el que defensarem nosaltres ahir? Nosaltres no n'hi haurà cap acord amb, a la Valenciana que no tinga clar tres coses. Solucionar el model de finançament, per tant, un nou model de finançament. Solucionar el deute, que és una hipoteca que nosaltres, tots els valencians, tenim sense haver-la disfrutat, perquè el, el deute que tenim és justament per els diners que han deixat de vindre. I per últim, en, les, en els pressupostos generals eh, de l'Estat, un compromís ferm d'inversions per a tots aquells eh, infraestructures que no, que no tenim. El corredor mediterrani, eh, en fi, eh, és fonamental. I veiem que, que no avança, que han passat quatre anys i apenes ha avançat. No avança però inversions, evidentment, també en esports. Hem vist que, per exemple, fa uns dies es va fer una inversió important en el port de Barcelona, a mi em pareix perfecte, però jo el que demana és que també hi hagi reciprocitat per a que el port de València pugui competir en igualtat de condicions en qualsevol altre port. La infraestructura que jo he anomenat abans, una infraestructura baratíssima, 40 milions d'euros, valdria a desentar la via que connecta el port de Sagunt amb el nus logístic de Saragossa, per tant, connectar-nos amb l'interior de, de l'Estat. Eh, seria una via on podrien ser eh, eh, molts productes valencians.